Guardians of the Galaxy volum 3. L'he de votar. Encara no li he posat nota perquè surt el Yondu aquí. O sigui, el Yondu no surt a la pel·lícula. I això són escenes de la primera pel·li. Això són escenes de la primera pel·li que hem fet aquí. Això és una escena de la primera pel·li, diria. Això sí que és d'aquesta pel·lícula. Hi ha algunes escenes que han posat aquí les fotos que no són d'aquesta pel·li, sinó que són de les anteriors pel·lícules. Bueno, no sé, se'ls deu haver colat. He de posar nota. No la valoraré avui, no faré una crítica avui, perquè la vull fer els dimecres, que és quan toca, fer crítiques de cinema, crítiques / opinions / no sé, el que se m'acut, però sí que la nota la vull posar avui. He vist que té una nota molt alta, 7,8. Hi ha molta gent que li ha posat un 8. Ha agradat bastant. La crítica deixa la pel·lícula com de les millors, o si no la millor, des d'Endgame. La pinten com una de les millors pel·lícules de tota l'MCU, La 2 la vaig votar amb un 6. I la primera em va agradar bastant, un 8. La primera la recordo que em va agradar bastant. Em va semblar bastant bona la primera. La primera em va agradar bastant. La segona sí que és veritat que em va fallar una mica, tot i que tenia uns efectes especials també molt, molt, molt currats. Em va fallar una mica la segona. No em va semblar tan espectacular. La tercera, la que he vist avui, quina nota li poso? Complicat, complicat. Excel·lent, molt bona, notable, bona, interessant. Anava amb expectatives bastant altes, he de dir, per tots els coneguts que ja havien anat i que m'havien dit que era molt bona. Llavors anava una mica amb les expectatives bastant altes. Potser massa. Estic entre posar-li bona, un 7. Estic per posar-li un 7 entre un 7 i un 6. Estic un 8 no, però estaria per aquí. Interessant seria el mínim que li posaria interessant. I el 8 jo crec que no li... Quina nota li vaig posar a La La Land? Crec que em va agradar bastant, Em sona que em va agradar. Sí, un 7, li vaig posar un 7. No em va agradar el final, La La Land, realment. El final és massa dramàtic. Massa dramàtic el final de La La Land. No us dona la sensació que a vegades, no ho sé, potser sóc jo, exageren massa les coses? No sé si pel... No, el vídeo que he fet és molt diferent. Que és com molt exagerat, que sembla que hagi de ser de vida o mort, o que hagi de ser com blanc o negre, perquè amb l'Anna em va passar que vaig dir, home, que potser no hi havia per tant, no? És allò de o lo tomas o lo dejas, saps el que diuen de sí o no, però no podem... No ho sé, potser és perquè és pel·lícula i les pel·lícules han d'anar molt per feina i llavors s'estalvien tot el que hi ha pel mig, no? De converses, però hòstia, no sé, era com per triomfar no pots, per triomfar en la teva professió no pots tenir una vida d'amor amb família, tenir fills i de més, no sé. Tampoc tenien tantes coses en comú, ni eren la parella perfecta ni idíl·lica. Ja. Hòstia, però sí que tenien... El punt en comú era el tema de que eren artistes, no, els dos? No ho sé, tio. A mi em va semblar massa... Al final, per això crec que li vaig posar un 7, perquè vaig pensar que era com massa exagerat. Que era molt... A mi, d'ara m'agrada molt tota la música. Tota la música m'encanta. I jo, mira que els musicals a mi no... A mi els musicals no em tiren gens, però he de dir que aquesta pel·lícula realment em va agradar moltíssim. Tota la composició sonora, banda sonora, totes les cançons,
lo ben hilades que estaven, ben filades, perdó, que estaven a la pel·lícula. Realment el que em va agradar molt més la pel·lícula com estava feta que no pas el missatge que donava en si. El missatge era bastant lleig, el missatge. I els actors, tant en Ryan com la Emma Stone, estan espectaculars. A mi m'agrada molt com actuen els dos, són bastant bons. Realment en si la pel·lícula és molt bona. Va guanyar algun Òscar? No sé si va guanyar algun Òscar la Dan. 6 premis Òscar va guanyar, fotografia, actriu, millor director 2016, 14 nominacions, va guanyar bastants Òscars. Millor direcció, actriu principal, actor principal també? No, vale, les verdes són guanyadors. En Ryan estava nominat. Millor fotografia, banda sonora, la banda sonora és boníssima. I la cançó quina va guanyar? I disseny de producció. Millor cançó, vale, la original. Vaig llegir després, vaig veure algun vídeo d'algun youtuber i tal que deia que, clar, que desgranava una mica la cançó aquesta de La ciutat de les estrelles i per què ens agradava tant a tots. I bueno, relacionava, parlar una mica de les notes que composaven la cançó, de com estava feta i que estava perfectament dissenyada la cançó, tant la cançó com la banda sonora, perquè ens encantés, perquè com molt reconeguda era la típica Sol mi do re, no? Molt de musicals. A mi els musicals em tiren bastant enrere. Em passa molt, sobretot quan els musicals estan fets que les cançons són cançons ja fetes, no? Que és allò que dius, faig un musical i les cançons que poso al musical són cançons d'artistes coneguts o que són el vídeo no va de la... vale, que són cançons ja fetes i utilitzes les cançons per explicar la història i em sembla sempre com que les cançons no estan preparades per a aquella història. En canvi, quan fan una història en la que trien cançons que s'adeqüin perfectament, llavors m'agrada. M'agrada molt aquesta perquè les cançons són com molt adequades en cada moment. Em va passar el mateix, que estaven molt ben triades les cançons, amb Moulin Rouge, que per mi Moulin Rouge és per mi el millor musical de la història. De fet el tinc per aquí, diria que tinc el DVD ho posaré aquí a parejo meu perquè si no es veurà, però tinc aquí el DVD de Moulin Rouge. Mira que jo de pel·lícules així en format físic en tinc relativament poques, el tinc plastificat i tot, en tinc relativament poques, però hi ha algunes que val la pena tenir-les, i Moulin Rouge per mi és l'obra excel·lent. Per mi és el millor musical de la història, per mi, no sé vosaltres què en penseu, quin és el vostre musical preferit, però per mi Moulin Rouge és el millor musical que s'ha fet mai. És espectacular tot, la història, els personatges, el guió, la música, la interpretació, és boníssim. El Hugh Jackman, no? Pot ser? El Gran Showman, no? Doncs sí que l'he vist, mira, li vaig posar un 7, Doncs sí que l'he vist, perquè li he posat un 7, doncs em va agradar. No me'n recordo de què anava aquest. Sí, hòstia, però és que Hugh Jackman ho fa molt bé, crec, I la Zendaya, no és la noia? Era la Zendaya? Sortia la Zendaya o... Zendaya, que estava molt jove en aquella època. Clar, és que això és de l'any 2017, bueno, tampoc fa tant, fa 6 anys, no? Clar, fa 6 anys la Zendaya quina edat hauria de tenir? Zac Efron no ho feia malament, Michelle Williams, clar, és que veia repartiment, Michelle Williams, guanyadora també de l'Oscar. Rebecca Ferguson és l'única que ara mateix no em sona, però la resta, tio, actors de primer nivell. Curiós, tio, el que passa amb alguns actors i els altres, perquè la Michelle Williams, que va començar amb Dawson Creek, després ha tingut una carrera espectacular, Michelle Williams m'agrada molt també. L'última pel·lícula dels Fabelmans va estar nominada i tot, i no crec que fos per tant, però després té algunes pel·lícules que fa uns paperats. Blue Valentine és molt bona, per exemple. Dawson Creek, tio, hòstia. Que em sembla que l'altre dia
vaig llegir que el James Van Der Beek tenia com 30 fills o alguna cosa així, no sé, era com de l'Opus o alguna cosa, tenia com 30 fills, s'ha retirat totalment, porta el cabell com llarg, està molt diferent. Si el busqueu, no té res a veure, no s'assembla en res a quan estava a la sèrie. La sèrie que li vaig posar un 6 en el seu moment, Bueno, la vaig votar el 2007 i li vaig posar un 6. I curiós, perquè el protagonista principal de Dawson Creek va desaparèixer i en canvi els altres, que eren els secundaris en un primer moment, es van tornar superfamosos. El Joshua Jackson ha fet pel·lícules, sobretot ha fet sèries molt bones. The Affair és boníssima, a mi m'agrada bastant, la veritat, però la sèrie per excel·lència, la de Fringe, una de les millors sèries de ciència ficció que existeix, li vaig posar un 7. Està espectacular aquesta sèrie és espectacular. I la Katie Holmes, bueno, la Katie Holmes també ha desaparegut bastant, des de que va estar amb Tom Cruise i tal. Hòstia, no recordava que sortia Batman Begins, però sí que està com retirada, no?, des de fa temps. Crec que està bastant Retrato d'April, Última llamada. Última llamada realment no sortia quasi, perquè era tot en Colin Farrell. Gran pel·lícula, Última llamada. Hòstia, gran pel·lícula, Com fer una pel·lícula d'un tio que està en un telèfon només. Increïble, tio. Té moments èpics espectaculars, però bé, ja, el showman, no? Tinc el main theme ficat al cap. Sí. Aquesta pel·lícula, si no l'heu vist, l'heu de veure, tio. És una pel·lícula que tota la pel·lícula de l'última llamada, Phone Booth, és el Colin Farrell en una cabina de telèfon. És espectacular aquesta pel·lícula, tio. Espectacular. Tota la pel·li, 1 hora i... Mira, 1 hora i 22 minuts de veure el Colin Farrell a dins d'una cabina, que li diuen que si surt de la cabina o avisa a la policia o alguna cosa, morirà o alguna cosa així. No me'n recordo ben bé com anava, però era com... la premissa era que hi havia algú que trucava a la cabina, ell despenjava dient què cony, saps? Qui truca en una cabina que està al mig del carrer, i li deia això, li deia no pots sortir de la cabina perquè si surts de la cabina no sé, si et mato o no sé ben bé què era, i el tio al principi no s'ho creu i és molt xula la pel·li, la veritat, és molt xula. Mira, diu això, diu la cabina, un par de... això és la crítica, espera, diu enmig del carrer i a plena llum del dia, el jove Stu Sefar, un ambiciós publicista, es troba de cop atrapat en una cabina telefònica degut a les amenaces d'un franc tirador armat amb un rifle amb mira telescòpica l'està apuntant. Si penja, morirà. És que és brutal. La premissa és brutal. Us la recomano molt. És molt bona aquesta pel·lícula. És molt bona. Pues no sabia que Katie Holmes sortia a Última llamada. I Batman Begins, la Katie Holmes fa d'això? De la nòvia de Batman o què? Podria ser, Katie Holmes realment ha fet poqueta cosa, Els que més han triomfat han sigut en Joshua i el d'això, i la Michelle Williams, que ha guanyat inclús l'Oscar. Anna Torf, no la vaig... L'altre dia em vaig enterar que era com es diu, de The Last of Us. O sigui, no s'assembla en res. O sigui, era la prota de Fringe i ara va sortir a The Last of Us la sèrie fent de Tess, crec que era la Tess, però entre que porta el cabell moreno i que està més envellida, perquè clar, Fringe de quin any és? Fringe té la tira d'anys, no? Fringe és del 2008, clar, és que 2008 ella que hauria de tenir uns 30 potser, o 20 i pico. Clar, ja estem parlant de fa 15 anys. Clar, 15 anys després, ara deu tenir, no sé quina edat deu tenir l'Anna Torf, però 43, clar, 43. Clar, llavors tenia uns 30 anys. No la reconeixia jo, realment, a la sèrie. Vaig flipar. Doncs jo el tem de Fringe ara mateix, no sé, no me'n recordo quin és. No me'n recordo, A veure el so. És veritat.
És veritat, és veritat, és veritat. Molt bo, sí, Fringe. Sí. La Season 2. Sempre el mateix, És espectacular, sí. Molt bo. Sí, no me'n recordava ara, És que clar, fa tants anys ja, però la vaig votar molt bé també. Tot això és de nota de 7, Nota de 7 és molt alt, No son crece, no, evidentment. I a Gran Showman, doncs mira, no he vist molts musicals, també he de dir. Com que jo no m'agraden molt els musicals, ja normalment no em miro gaires. No sé quins són. Millors pel·lícules de musicals, a veure. Clar, veus? No, Cantando bajo la lluvia. Això és lo típic que has vist el clip, no? Del d'això ballant i cantant la cançó. Rei León és musicals. Cabaret no l'he vist. És que realment he vist... Pesadilla antes de Navidad. Vaig posar un 7. Molt bona també. Però clar, veus, la majoria de musicals no els he vist perquè sé que no m'agraden. Aquí està La La Land, El Mago de Oz, Aladdin. He vist les de Disney, Fantasia, Aladdin. El sentido de la vida és musical? Bueno, sí, no? Té una part de musical... Bueno, no sé, gran pel·lícula. Aquesta sí que és una pel·lícula impressionant. L'heu de vida, tio. L'heu de veure. El sentido de la vida, tio. Hòstia, hauries de fer un vídeo, quelcom. Hauries de fer un vídeo del sentido de la vida. Aquest moment és espectacular. Això sí que és espectacular. Això sí que és espectacular. Heu de veure aquesta pel·lícula, tio. No podeu morir, no podeu marxar d'aquesta vida sense veure el sentit de la vida de Monty Python. És increïble. Mira que tinc poques coses, però també el tinc. És que aquesta pel·lícula és brutal. Un dia hauríem de repassar. Tinc poques pel·lícules, en físic us juro que tinc molt poques pel·lícules, però és que i ara resulta que tinc 2 musicals en DVD, 2 musicals en DVD tinc. És espectacular. Monty Python és increïble. El que passa és que, clar, el sentit de la vida, hòstia, recordava Edició Especial 2 disc, recordava que l'havia vist en anglès. Bandes para subtítulos, contenido sonoro. Pues està en castellà. Jo recordava que l'havia vist en anglès, The Meaning of Life, no en castellà. No sé. Clar, és que en aquella època... Mira que tinc poques pel·lícules i tinc 2 musicals. Jodes, tio. O sigui, no m'agraden els musicals i de les 5 pel·lícules que tinc en físic, 2 són musicals. Anda que també jo... És espectacular, això. Monty Python és 12 de 10. Sí, vull fer un vídeo de la seva filmografia directament. Jo tinc alguna en físic, La vida de Brian segur. Hòstia, La vida de Brian també. A mi La vida de Brian, veus, així com El sentit de la vida, la trobo que té molt sentit. La de vida de Brian potser és un pèl més absurd, tot plegat. O sigui, aquest és absurd, però cada sketch, perquè són sketchos realment independents, cadascú té la seva cosa. I La vida de Brian és bueno, no sé si sabeu de què va, no? Però és com la premissa és que un tio el confonen com si fos Jesús. Llavors li passa el mateix que li passa a Jesús d'una manera totalment absurda. Llavors, com que va molt enfocat a la història de Jesús, a mi no m'acaba de... que està guai, també està molt bé, però jo prefereixo El sentido de la vida a La vida de Brian, que també està bé, però diria que sí, a veure, no sé si puc buscar aquí pel·lícules de grupos Monty Python. La vida de Brian, no sé quina nota. Un 9, hòstia, doncs li vaig posar més nota a La vida de Brian en el seu moment que El sentit de la vida, hòstia. Vida de Brian. Jo recordo això, hòstia, que és que clar, hi ha alguns sketchos molt bons. Si ara em ve la memòria coses, saps? Quan veus, hòstia, el que ens han donat els romans és boníssim.
Què ens han donat els romans? Clar, és que té coses molt bones. La veritat és que sí, que té coses molt bones. Té coses molt bones. Hòstia, això... És una llàstima, això, perquè, clar, jo crec que les noves generacions això no ho podran gaudir com ho vam gaudir nosaltres de petits, crec. Perquè no reben també la mateixa educació que nosaltres vam rebre. I La Bella i la Bèstia. És pràcticament tot Disney, menys Monty Python i Moulin Rouge. I bueno, poques pel·lícules realment he vist que siguin musicals. Tinc alguna en físic, la Via Brian segur. Té coses guais, està molt ben feta. Ja, el dimecres la valoraré més a fons i crec que dimecres el que faré serà una valoració sense spoilers i una amb spoilers, perquè tinc bastantes coses a dir de la pel·lícula amb spoilers. Avui simplement la vull votar, no sé, notable crec que no. Entre bona i interessant, potser jo crec que li posaré... És que és com la nota molt típica, però crec que li deixaré un bona. Crec que la deixaré. Ah, hòstia, n'he sentit a parlar d'aquesta pel·li. Crec que n'he sentit a parlar d'aquesta pel·li. És com molt rara, no, aquesta pel·li? Pel que he sentit, crec que Joaquin Phoenix, no sabia que era Joaquin Phoenix que sortia a la pel·li, però em sembla que m'han dit que és una pel·li bastant rara. Molt especial, sí. Algo he sentit de que era rara. Bueno, no sé. A tu t'ha agradat o què? Un 6,3. I la gent està molt dividida, entre 8, 7, 6... A veure, tots la pinten com que està guai, però només hi ha això, no? La primera hora és una bogeria espectacular. Després afluixa una mica i em va de les mans, em va decebre una mica. Ja. Bueno, 1 hora, 6, 12... Hòstia, dura molt, no? 3 hores? 180 minuts, quasi, 3 hores. 6, 12, 18, no? 3 hores. Buah. Amy Ryan. Hòstia, Amy Ryan és la... The Office, no? The Wire, Birdman... No és de The Office, aquesta? Sí, és la parella d'això, del Mike. Però van... 3 hores i havia de durar 4. Hòstia, no sabia que sortia Birdman, la Amy Ryan. The Wire no l'he vist i l'altre que és l'Intercanvio. No em sona, l'Intercanvio sembla l'Angelina Jolie. Ah, doncs mira, li vaig posar un 7. Hòstia, li vaig posar un 7 a l'Intercanvio. Quina pel·li és aquesta? Hòstia, no me'n recordo gens d'aquesta pel·li. Ah, espera. Buah, però aquesta pel·li, quan la vaig veure jo, aquesta pel·li? 2008. Clint Eastwood. Ah, com a director, suposo. De què anava aquesta pel·li? Madre soltera cuyo hijo desaparece. Que no es su hijo. Uah, és bastant xunga, Hòstia, no me'n recordava ja d'aquesta pel·li. Vaig posar un 7, Li vaig posar bastanta bona nota. La hauria veure al cine. Hauria ser aquella època, 2008, que anàvem un cop a la setmana al cine com a mínim. I que vèiem tantes pel·lis, tio. És que hi va haver una època, 2008, crec, 2008, 2007, 2009, que anàvem cada setmana al cine, tio. Vèiem un munt de pel·lis. Era increïble. Quina època. Una època de cinèfil total. Ara, si vaig un cop a l'any, encara sort. Vaig a veure les de Marvel ara, realment. No tinc més temps que anar a veure les de Marvel. I la resta... Bueno, i de dibuixos també amb el Neo hem anat. Algunes de Disney i tal, que estan en català. També anem al cine, però si no és per anar amb el Neo, la resta de pel·lis són de Marvel d'aquesta. Crec que aquesta pel·lícula que dius, Old Boy, és de fa anys, no? No sé, em sona... O potser... Ah, no. 2000, Old Boy... Suposo que deu ser... Quina és? 2003?
aquí no està, no és una d'aquesta, no? Doncs no és la que em pensava, pensava que era una altra, Està sobrepassat el Biel, pobre. Aquesta és una de les meves preferides, em deixa empanadíssim. Hòstia, doncs no l'he vista. 7,8, la majoria han posat un 8. De què va aquesta pel·li? Un home de negoci és segrestat i confinat durant anys en una cel·la en la que només hi ha una tele. Ignora per què està allà. Segona part de la trilogia de la venjança. Com que segona part? De la trilogia de la venjança. No entenc això de... Està difícil. No tinc cap de les dues. És coreana, Corea del Sud. Vale. D'aquestes trilogies que no tenen res a veure. Que no tenen res a veure però que formen... Sí, que són pel·lícules individuals, però totes tracten com d'un mateix tema, no? I que van com seguides. Sí, ja sé què vols dir, ja. I van fer un remake, pel que veig, americano. Els americans, tio, la que veuen una pel·li que triomfa, agafen i fan 5,3. En Josh Brolin, el Thanos. Sempre la lien, tio, putos americans. És un mierdol increïble. I encara sort, que té un 5,3. O sigui que la mitjana és un 6, pràcticament. Però sí, clar, sempre fan el mateix. Putos americans. És broma, si em veieu. Americans, si em veieu. Per cert, l'altre dia vaig veure, per preparar-me una mica amb Guardians 3, vaig pensar, abans de veure Guardians 3, mira a l'Esquadrón Suïcida, que no l'havies vist, la segona Esquadrón Suïcida, que realment anava a dir, realment podria ser una continuació d'aquesta pel·lícula de la primera Esquadrón Suïcida. 4,7. Tan dolenta era, tio. Aquesta tenia bona música, tio. Tenia bona música. Harley Quinn, la Margot Robbie ho fa de puta mare. I Will Smith també ho fa molt bé en aquesta pel·li. Will Smith ho fa molt bé. I Margot Robbie és increïble. Jared Leto surt molt poc, realment. I la resta meh, la veritat. Però realment podria ser una segona part, perquè no parlen de que l'Esquadrón Suïcida ja porta com uns anys funcionant i que a vegades té uns membres i a vegades té uns altres membres, tenen com varis equips de malvats lluitant amb el govern, no? Llavors realment podria quadrar en que, a més, crec que la Margot Robbie, la Harley Quinn, diu alguna així com, sí, ja torno a estar aquí una altra vegada, com dient, vaig estar presonada, vaig fer la feina, em van treure i ara m'han tornat a agafar per una altra cosa i he de tornar a fer Esquadrón Suïcida. O sigui que dona a entendre que podria ser com una segona part realment. 6,3, tampoc és... Li he posat un 7, tampoc difereix. L'altre tenia un 4,5, però... Bueno. Les pel·lis de James Gunn molen molt, però per mi cada cop tenen més humor i per mi és massa. Arriba un punt que l'humor pot tapar una gran pel·li. De fet, la millor, pel que veig, la millor valorada és la primera Guardians. Per mi. Et deixarà boig. Mira, el que faré serà marcar-la, aquesta que m'has dit, i potser la veig, ara no sé quan la podré veure, però la posaré. Tinc una llista, ara fliparàs. Tinc una llista que diu pel·lícules que quiero ver, no próximos estrenos. Pel·lícules que vull veure que no són pròxims estrenos.
també tinc sèries que vull veure, i després tinc pròxims estrenos. La pròxims estrenos és bastant curta, per dir-te que pròxims estrenos és una pel·li, tot i que s'estrenarà Dune també, d'un 2, d'un part 2 també la voldria veure al cine, aquí. Però sí, tinc pròxims estrenos, no me los pierdo, tinc poquetes, la veritat, tinc aquestes dos i no sé, clar, no estic molt al dia de lo que s'estrenarà al cine. Potser hi ha alguna cosa interessant, però ara mateix Love Again. Quina teniu? Ed Hus i quelcom ADH, si encara estàs per aquí, suposo que no. Teniu alguna pel·li que vulgueu veure al cine? Fast and Furious 10? Una bona persona, Alice, Sika, Tiburón. Hi ha alguna pel·lícula en l'horitzó que tingueu moltes ganes de veure? Per exemple, Los Caballeros del Zodíaco. Segur que és dolentíssima aquesta pel·li. Té un 3,1 ja, Segur que és superdolenta. Es veu que és horrible. La de Gran Turismo pinta bé, no? La de Sony, Gran Turismo, pinta bastant bé. Pinochet. No, Picochet. No, Ricochet, perdó. The Bogeyman. The Bogeyman té un d'això. Mira, aquesta la vull veure. Cruzando el multiverso. Aquesta la afegirem. Aquesta la vull veure. Spider-Man, sempre, tio. Spider-Man sempre. Els Encantats. És catalana. És que els altres no em sonen de res. Transformers, aquesta no la penso veure, tio. Que asco. Fa molt de fàstic Transformers, tio. Des de la segona pel·li. Trobo que són horribles. És una saga horrible. Flash, tinc ganes de veure la Flash. No crec que pugui veure-la al cine, però sí. Mira que les pel·lis de DC no, però Flash sí, tio. Wes Anderson, no me'n recordava. Flash sí que tinc ganes de... Asteroid City. Cony, hòstia, aquesta no sé quina és, a veure. No teniu ganes de veure Flash? A mi em pica molt la curiositat, Després serà un trunyot, ja ho veureu. Serà un trunyot, perquè ja veus, és l'Ezra Miller, el Flash que canvia el passat per saber els seus pares, després es veu que l'ha liat molt, ve el dolent de torn, reuneix l'equip, que són diversa gent, doncs això, Batmans i Batgirl i tal, i lluiten contra ell, el guanyen, suposo, i ja està, no? I poca cosa més, no sé. Realment no m'hauria d'esperar gaire de Flash, però tinc... I la Sasha Calle, hòstia, em mola, tio, em mola el que he vist de la seva Supergirl, em mola molt, tio. Mola molt el que he vist de la Supergirl de la Sasha Calle. A veure, Asteroid City 2023, la ciutat de l'asteroid. Ok. Hòstia, que Scarlett Johansson, Tom Hanks, Margot Robbie, hòstia, Tilda Swinton, Adrien Brody, Bryan Cranston, què és això, tio? Jeffrey però què és tot això? Matt Dillon? Però quanta penya, no? Què és això? 1955, col·legials i pares de tot el país es reuneixen per un concurs escolar dedicat a l'observació de fenòmens astronòmics, que es porta a terme a la ciutat fictícia del desert estadounidense, que es diu Asteroid City. La convenció es veurà espectacularment interrompuda per esdeveniments que canviaran el món. T'ho juro que no tenia... A veure, hi ha tràiler i tot, A veure el tràiler. Tenia ni idea que existia aquesta pel·li. A veure el tràiler. A veure què tal. I és el Wes Anderson. Quines altres pel·lis ha fet Wes Anderson? Em sona molt el seu nom i no sé què ha fet. Gran Hotel de Budapest. Home, aquesta pel·li és boníssima. Moonrise Kingdom està bé. Els Tenenbaums crec que no l'he vist. Viaje a Darjeeling, aquesta em sona, però un 7. Quina era aquesta? Hòstia, aquesta és molt divertida.
Aquesta és bastant... Bueno, és que totes les pel·lis són... Però llavors és còmica, no? Aquesta, entenc jo, comèdia. A veure... Que us rebentaré el timba, un moment. Vale, és comèdia, eh? Pensava ara que estaríem veient aquí un film de ciència ficció i resulta que no. Bueno, què passa aquí? Ja s'ha liat. Ara. San Fernando. Està molt alt, això. Hòstia, m'agrada molt, Wes Anderson. Fa un tipus de pel·lis molt rares. Come get the girls. I have to stay here with Woodrow. I'm not the chauffeur. I'm the grandfather. Where are you? M'agrada molt Asteroid aquest City, tipus de Farm Route pel·lícules. 6, mile 75. Està rodada així com Junior antic, no? stargazers and space cadets. Each year we celebrate Asteroid Day, commemorating September 23rd, 3007 BC, when the arid plains meteorite made Era el... Era el... Day, commemorating September 23rd. És el d'això? El... Però no estava posat aquí. És que ara em surt el nom, però no estava en el cast. El Steve Carell, sí. És el Steve Carell? De The Office? Steve Carell és... Sí que està. Hòstia, però quanta penya hi ha? Edward Norton? Jeff Goldblum? What? Willem Dafoe? Què és això? Bolo, quanta penya, no? Bueno, ja m'ha guanyat, doncs. Steve Carell és 3007 creïble, BC, tio. when the arid plains meteorite made Earth impact. La pasta que deu haver costat reunir tots aquests famosos en una mateixa pel·li, tio. You were very good in the one about the tramp in the brothel who gets amnesia and becomes a pediatrician. You were very Actually, authentic. maybe my favorite character I've ever. I don't know why nobody else liked it. Oh, What do those pulses indicate? What? Oh, the beeps and blips? We don't know. Some of our M'encanten els personatges aquests raros de Wes Anderson, que són raros, saps? Information about outer space may no longer be completely accurate. Anyway, there's still only 9 planets in the solar system as far as we know. Billy? Except now there's an alien. What's happening now? I don't know. I don't like the way that guy looked at us. The alien. how did he look? Like we're doomed. Maybe we are. I've just informed the president. How long can they keep us in Asteroid City legally? The world will never be the same. That's an alien doing jumping jacks. That's an alien in a top hat. What's out there? The meaning of life. Maybe there is one. Are you married? I'm a widower. But don't tell my kids. You're saying her mother died 3 weeks ago? Let's say she's in heaven. Which doesn't exist for me, of course, but you're Episcopalian. In my loneliness, I learned to give complete and Ja, Tom unquestioning Hanks. faith to the people I love. I don't know if that includes you, but it included my daughter and your 4 children. Sometimes I think I feel more at home outside the Earth's atmosphere. Oh, wow. Me too. They're strange, aren't they? They're children. Compared to normal people. Yes, that's correct. It's true. Brutal, eh? Serà espectacular, tio, aquest cast. I do a nude scene. You want to see it? Did I say yes? You didn't say anything. I meant yes. My mouth didn't speak. Hòstia, pues directe, les pel·lícules. No sé si la podré veure al cine, perquè em costa molt poder anar al cine ara mateix. Però Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, Scarlett Johansson, Scarlett Johansson no sabia que faria... Ara quines pel·lis fa? Ara que ja no està a Marvel? Perquè, clar, ha dedicat bastant de temps a totes les pel·lis de Marvel. Doncs mira, van sortint cosetes, poquetes, per això, que vulgui veure. Però bueno, alguna cosa... Què és això? Just Super? La típica pel·li de superherois així de dibuixos, no? Suposo. Noruega. No, em sembla que no he vist mai una pel·li de Noruega. La porta màgica. Traïció. No sé si hi ha alguna altra més. Crec que hi havia una
que estava fent en Nolan. Clar, és que això ja és... Quins ens anem? Vesper, què és això? Alemana. És com bomba... Ah, no. És un bitxo? Què és això, tio? A mi tots els futurs distòpics m'encanten. El tema que sigui així a fetes... Bueno, 5,9, té. I es va estrenar. The Black Demon, què és això? Una tatauró? Dimoni. No té nota, però això, per què posa 2023? Si realment té nota ja. The Fox, Missió Impossible. He vist el tràiler de Missió Impossible. Però és que és més del mateix, no? L'han focalitzat molt a això, al moment aquest en què Tom Cruise, el molt sonat, es va tirar amb una motocicleta per dalt d'una muntanya en un penya-segat a saco. I realment ho va fer, hi ha tota una seqüència, han fet com un making of de com van fer aquesta escena. És espectacular el making of, dius, aquest tio està sonadíssim, però molt sonat. No sé si estarà per aquí el tràiler, no sé, vaig veure el making of aquest de Missió Impossible i va ser aquest tio està taradíssim. Un dia d'aquests, jo us ho dic en sèrio, un dia d'aquests el Tom Cruise es mata. Mira el que van muntar, tio. Van muntar en un penya-segat de no sé quants quilòmetres, van muntar aquesta rampa gegant i el tio es va tirar aquí, saps? Es va tirar aquí en moto, el cabron. I després, paracaigudes. Bueno, primer va practicar el paracaigudes i la moto en altres llocs. Va practicar això, tirar-se en paracaigudes des d'avionetes, després va practicar amb la moto per com havia de posar la posició i de més, després moto amb càmera perquè sapigués on estaria la càmera i tenir-ho tot d'això, amb el dron també i tal, i després de practicar tot el tema aquest de tirar-se 500, skydive, 500 vegades es va tirar, 13.000 vegades va saltar, saps? I quan ja ho va fer, que ho feia així, que això ja és bèstia, vull dir, posar-te a fer això aquí ja és bèstia, aquí potser, bueno, jo crec que et mates igual, crec que fas això igualment et mates, de l'hòstia que et dones igualment et mates, però aquí va lligat, crec, o sigui, va amb una tirolina o alguna cosa així, veus, va com lligat. Llavors, després de fer-ho en condicions normals i que anava lligat, que aquí no li passava res, bueno, ho van preparar tot i se'n van anar a la muntanya aquesta, aquí, i van muntar això, tio. Però mira, o sigui, la rampa, aquí dalt, clar, després el que fan amb l'ordinador és treure la rampa i que sembli que realment es tira sense rampa, saps? Mira el muntatge de la rampa, tio. Flipa amb el muntatge d'aquest de la rampa, però espera un moment. Llavors, al principi anava amb l'helicòpter i es tirava des d'aquí però amb l'helicòpter. Això ho va fer també unes quantes vegades, tirar-se des d'aquí amb l'helicòpter perquè sapigués ja una mica l'ambient que hi hauria, saps? Quan caigués, perquè no fos tot de cop. I aquí ja ve el moment d'agafar la moto. I ale, a saco, sense res més. Clar, a mi, jo el que veig aquí, el més xungo d'això, crec jo, no és quan ja t'has tirat i obrir paracaigudes. Per mi el més xungo d'això és que la moto no li rellisqui en aquesta rampa, amb la humitat, amb l'aigua, el vent i tot plegat, que no li rellisqui i se'n vagi la merda abans d'arribar a saltar. I aquí és quan ja salta i guai. Que no ho va fer un cop, ho va fer més d'un cop, a més. Aquí ja, bueno, perfecte. Ho va fer perfecte a celebrar-ho. I no ho va fer un cop, ho va tornar a fer, no sé, 5 o 6 vegades més o alguna cosa així. El molt boig, tio. Ja et dic, algun dia d'aquests aquest tio es matarà, però bueno. Protocolo Fantasma, un 4 li vaig posar. No em va agradar gens, pel que veig. Protocolo Fantasma. La 3 li vaig posar un 5. Bé, normaleta. La 2 li vaig posar un altre 5. O sigui que la millor... I la primera em va agradar, amb un 7. Amb un 7, 7, 5, 5, 4
Set, un altre cop. Nació secreta sí que em va agradar. Jeremy Renner surt, Aquesta és la de l'avió, no? Sí, aquesta és l'altra. Aquesta és l'anterior, que el fill el boig es va lligar en un avió i l'avió es va enlairar. O sigui, va volar amb un avió des de fora, al sonat. Aquí és quan ja va començar a fer coses que dius, aquest tio no està bé del cap. Aquí no crec que... Aquesta no l'he vist, veus? Aquesta no l'he vist. L'anterior no l'he vist. I la podria veure, està a Netflix i a Prime. Sí, això vol dir que ja fa uns anys que hi ha Missió Impossible. Preguntar. Vaig fer... Mira aquí. Una pregunta per cinèfils. Quina és la pel·lícula més... A veure, responeu vosaltres també, si voleu. Quina és la pel·lícula més realista que heu vist sobre els viatges en el temps? O sigui, que parli, que la pel·lícula sigui sobre els viatges en el temps, però que tal com l'han feta pugueu pensar que podria ajustar-se a la realitat, ¿vale? Que està feta de tal manera que no fan coses que dius això patillada, saps? Això és impossible o això no seria així. La que penseu que podria apropar-se més a la realitat, en cas de que els viatges en el temps fossin... Per què Infinity War és tendència? What the fuck? Què ha passat? Infinity War és tendència? Per què? Però això no és d'Infinity War, això. Això és quan el Yondu salva el Quill. Per què Infinity War és tendència? No ho entenc. Aquestes coses m'agradaria saber-les. Bueno, si no existeix Infinity War Games seria la millor. Tothom està fent com un rànquing, no?, de les millors pel·lícules de Marvel, com dient que Guardians of the Galaxy és la millor o està entre les millors. Suposo que per això és trending topic. Fa 5 anys. Es va estrenar fa 5 anys Infinity War. Just avui fa 5 anys. Vale. 5 anys d'Infinity War. Per mi Infinity War és la millor pel·lícula de Marvel. Per mi és 100% la millor pel·lícula de l'MCU. Per mi Infinity War és el millor que s'ha fet mai. Així amb superherois. Té la millor batalla. Per mi la millor batalla és aquesta, la de Thanos a Titan. Per mi és la millor batalla que s'ha fet mai de superherois. I té el millor argument, amb el millor final, el millor enemic, perquè és molt diferent el Thanos d'Endgame que el d'Infinity War realment. El millor antagonista de Marvel per mi és el Thanos d'Infinity War, que està molt ben explicat a més. I tots els personatges tenen el seu punt just de protagonisme i són tots imprescindibles per la trama. Està molt ben feta. Per mi Infinity War està excel·lentment feta. Com està lligat tot, a més, amb els diferents caràcters. Quan surten Guardians, surt la música de Guardians. És que està tot tan ben fet. Està molt ben feta. No li trobo cap pega ni cap d'això. M'agrada molt, la veritat. Quin Jau em va dir, difícil pregunta, realment totes les veig molt fantasioses. M'he estat tancant el cap una estona i no sabria dir-te una. Però si t'he de dir una, la de El filo del mañana, que és el que estàvem comentant, la del Tom Cruise, El filo del mañana, segons en Jau, és la que, en cas de que es pogués viatjar en el temps, segurament ho farien servir així, a nivell tecnològic. Clar, jo li vaig dir però aquesta és la del Tom Cruise, que ja me'n recordava molt, que està atrapat en el temps. Realment, per mi el fil del mañana realment no és un viatge en el temps, perquè si tu viatges en el temps, normalment la idea de viatjar en el temps és tu vas al passat, però després tornes al present. I realment el que fa Tom Cruise no és un viatge en el temps, sinó que és com Atrapado en el tiempo del Bill Murray, que es repeteix, es torna a començar. No, realment
no pots anar al passat per canviar alguna cosa i després tornar a on estaves, perquè el teu present ha com desaparegut, és com que es repeteix. Per mi no és exactament un viatge en el temps, perquè realment s'esborra el que ha passat, és com tornar a començar. Si viatges en el temps, el fet de viatjar significa que existeix el present, el futur, i en aquest cas el que passa no és que existeixi el present o el futur, és que tornes a començar realment. El present es retrassa. No sé si m'explico, Per això dic que no crec que sigui realment un viatge en el temps. A més, ell deia que no, que ell viatjava, i dic, no viatja, perquè a més ell mor. I vaig posar aquí una captura perquè vaig tornar a veure la pel·lícula i vaig dir, no, és que a més Tom Cruise el que li passa és que es mor. I llavors, al morir, l'extraterrestre el que fa és retrocedir en el temps i clar, ell torna a estar viu. I l'única diferència entre ell i la resta d'humans és que ell recorda haver viscut aquella mort. Diu Chronocrímenes, també ho va dir aquí la Yakuza, va dir Chronocrímenes, una pel·li que també en el seu moment em va agradar molt i és espanyola, aquesta pel·li. Aquesta pel·li, Los Chronocrímenes, Crímenes, és espanyola, espera, potser ho hem escrit malament, aquí. Li vaig posar un 8, aquesta pel·li, està a Netflix, si podeu mireu-la, és brutal, i és d'aquí, d'aquí, és d'Espanya. Aquesta molt bona, perquè aquesta hi ha diverses maneres de fer viatges en el temps. Tens la manera 1, que és la que tothom ha vist perquè sortia a Regreso al Futuro, que és la que tu viatges al passat, canvies alguna cosa i al canviar aquesta cosa, quan tornes quan tornes al present, el present ha canviat, vale? Has fet com una nova línia, has canviat. Bueno, ells no és que facin una nova línia temporal, sinó és que ells canvien la línia temporal. És com que tot el que fas al passat t'afecta en el teu present. Una cosa que és totalment impossible, diguéssim, perquè el fet de canviar el teu present, que a més has canviat el teu passat, faria que després no canviessis el teu futur. No sé si m'explico, però bueno, és la paradoxa aquesta típica que diuen que el fet de que tu viatgis en el passat, canviïs una cosa i tornis al present, fa que després el teu jo del passat no canviï les coses i per tant no faci aquest viatge i es retrocedeixi tot una altra vegada, no? Llavors és impossible, val? Que això ho diuen a Endgame d'Avengers, que diuen tot això és tonteries totals, perquè és impossible, vale? Aquesta és la que sap tothom, que és la més fantasiosa, és la més espectacular, perquè clar, veus els canvis, jo que sé, tens una foto i algú desapareix, coses així, no? Que t'afecten, que es veuen físicament. Recordo una que es deia, que era del Dennis Quaid, no recordo com es deia, Dennis Quaid, sé que el Dennis Quaid era el protagonista, o un dels dos. Frequency, aquesta també és viatges en el temps, Frequency. Li vaig posar un 8, també m'agrada, és que a mi m'agraden molt les pel·lícules de viatges en el temps. Aquesta, crec que era el Jim Caviezel, que era jove, es comunicava amb el seu pare, el Dennis Quaid, a través d'una ràdio en el passat. El seu pare està mort, però es veu que té una ràdio, que tenen la mateixa ràdio els dos, ell la té en el present i el Dennis Quaid, que és el seu pare, la tenia en el passat, i es veu que aquesta ràdio un es posa en un costat i l'altre es posa en l'altre i poden parlar. Llavors, clar, el prota li diu al seu pare que vigili perquè morirà en un incendi, no sé què, i canvia coses del passat dient-li. Clar, no és realment que viatgi en el temps, és realment una comunicació en el temps. No és un viatge en el temps perquè ell no viatja al passat, però es pot comunicar amb el passat. Crec que hi ha una altra pel·li així, crec que, no sé si era del... Quina era la del Keanu Reeves? Hi ha una que em sembla que és del Keanu Reeves, que és més o menys igual, que és algo així també. O potser no ho sé. Ara potser parlo de memòria i no. Però bueno, es pot comunicar amb el passat. I clar, quan ell fa algun canvi, quan ell li diu al seu pare que faci algun canvi, es veu que en el moment en què el Dennis Quaid ho fa en el passat,
en el present on està ell canvien les coses, tot molt boig, saps? Tipo, jo què sé, t'haguessis al passat i et tallessis una mà, doncs de cop en el present aquesta mà desapareix, saps? Coses així. Molt loco, perquè a més al final ho fa que canviï tot i es veu com en el present es canvia tot, tota la casa, els mobles, saps? Llavors és com molt fantasiós, algo que seria impossible, no? Però bueno, com a pel·lícula i espectacle està bastant bé, la veritat. Li vaig posar un 8, estava bastant bé. Després tenim la versió, tenim aquesta versió de viatges en el temps, vale? Que es canvia i llavors t'afecta en el present. Després tenim aquesta versió, que aquesta m'agrada bastant perquè és bastant coherent. Aquesta és que ja des de l'inici tu ja et veus afectat pels canvis que faràs quan viatgis al passat. Tipo, jo què sé, és com si jo avui, pel que sigui, em trobés amb mi mateix, però del futur, que de cop apareixés aquí el David del futur i em digués alguna cosa, saps? I que gràcies al que em diu jo faig alguna cosa. I després de fer jo aquesta cosa, sóc jo que en el futur viatjaré en aquest moment per dir-me aquesta cosa. Diguéssim que està tot lligat, ¿vale? Que no hi ha aquesta paradoxa perquè ja des d'un inici ja els que han viatjat des del futur ja han afectat aquesta línia temporal. És com si eliminessis tota la línia temporal d'abans dels viatges i et quedessis ja amb la definitiva de quan es van fer els viatges. El problema d'això és que com que sempre pots anar al futur i sempre pot viatjar a algú altre, sempre podries canviar això. Llavors la versió que tu estàs vivint podria no ser la final. O no sé si m'explico, saps? Que realment viatges en el temps, en el cas de que fossin possibles, seria un despitote total, perquè al final, si tothom podia viatjar a qualsevol moment de la història i a qualsevol lloc, doncs això, no? Però en aquesta ho lliguen bastant bé, perquè ho fan de tal manera que realment no és que els viatges es puguin repetir, ni ho pugui fer molta gent, sinó que és com molt especial el viatge en el temps en aquesta pel·li. Llavors està molt ben fet perquè quadri tot. I es diu cronocrímenes perquè són crims amb el tema de jugar amb el cronòmetre, per dir-ho d'alguna manera, no? En el temps. Són crims en el temps. I us la recomano molt, tot i que sigui espanyola, us la recomano molt. Em va agradar moltíssim. Està molt ben lligada, molt ben muntada. Nacho Vigalondo fa una gran feina. I després hi ha la tercera forma de viatjar en el temps, que és la que veiem a Endgame. Que a Endgame el que diuen és, no, la teva línia temporal segueix, però tu quan viatges en el temps i canvies alguna cosa, el que fas és crear una nova línia temporal. I llavors tens diferents línies temporals, tens diferents universos en què passen diferents coses. Jo crec que és la més coherent. Aquesta és la d'Endgame, diria que és la més coherent. Ara, el gran problema d'Endgame és, a banda que té potser algunes incoherències a dins o algunes coses que t'has d'acabar creient, el gran problema és com viatges a una línia temporal o a l'altra línia temporal, que és aquí on entra la fantasia d'això de les càpsules PIM, dels trajes aquests que es poden encongir, que no sé quantos, que poden viatjar quasi al món quàntic. Llavors aquí ja s'inventen tota la parafernàlia, no? Però com a concepte potser la d'Endgame seria la més adequada. I com heu comentat, l'efecto mariposa, que m'agrada bastant a Stonehatcher, poques pel·lis ha fet a Stonehatcher realment. Li vaig posar un 9, Vaig posar un 9. Un 9 és quasi perfecte, M'agrada molt aquesta pel·li. Aquesta pel·li, que per cert la tinc a la meva llista de pel·lícules preferides, m'agrada molt aquesta pel·li, tot i que és fantasiosa també. M'agrada molt perquè aquí no hi ha màquina del temps. O sigui, hi ha una cosa interessant i és que l'efecte, el viatge en el temps que fa Stonehatcher, el fa perquè ell té el poder de viatjar en el temps. Llavors, té molt sentit perquè tu no tens una màquina del temps que et transporti a un lloc i per tant a aquest lloc necessites tenir una sortida, necessites un lloc físic, etc. No és tant d'això, és més que ell es concentra i gràcies a un poder que té pot viatjar en el temps. I li passa una mica com a Frequency o com el Regreso al Pasado, que quan ell viatja es veu ell mateix en la situació de tot el que ha passat i tot el que ha canviat. Llavors, si ell va al passat i canvia alguna cosa i torna al present,
es troba en un present totalment diferent. Li venen tots els records de tot el que ha passat fins en aquell moment i es troba en aquell moment, en aquella situació, i també podria ser lògic i coherent realment, perquè no tens màquina del temps, perquè és una habilitat teòricament seva de viatjar en el temps i perquè al final tens una última línia temporal que és el que ell faci amb el que ell es quedi. Llavors és bastant lògica, no? Que el que passaria amb amb la idea de l'efecte mariposa és que realment tot el que ha viscut abans Stonecatcher en aquesta pel·lícula fins que no fa l'últim viatge en el temps, tot allò realment no ha passat, saps? Tindries una línia temporal que seria la final seva. Molt bona pel·lícula, la veritat. I ho fa bastant bé. Tenint en compte que és un actor que realment no ha fet gaires coses, diria. Va fer 2 hombres y medio colega, com es deia aquesta? Colega, ¿dónde está mi coche, no? Ha fet poqueta cosa, Stonecatcher, però en aquesta pel·li, Efecto Mariposa, realment, Bobby, és veritat que va fer d'això. Ai, no, Bobby no, com era? No, aquesta no és. No, aquesta no, la de... Va fer de Steve Jobs, no? No va fer una pel·li de Steve Jobs, Stonecatcher? Algo passa con Mary, Sin Compromiso. No va fer una de Steve... Aquesta, Jobs. Aquesta potser és de les últimes que ha fet, no? 2013, fa 10 anys. Hòstia, em pinta fatal, un 5 li vaig posar. De Steve Jobs, el tio té cara de Steve Jobs. Amb el cabell llarg. Bueno. Demi Moore, la seva ex. I hem comentat, no?, del fil de mañana. Qui més va dir? A veure, crec que una molt encertada podia ser Interstellar. Clar, Interstellar tornem a estar al cas de Frequency, que heu dit. Que realment no és un viatge en el temps, sinó que és una comunicació en el temps. Disculpeu spoilers, però si encara no l'heu vist, potser els mereixeu. Entre altres... que cabron. Que això no ho havia llegit, Entre altres coses, em flipa que el leitmotiv no sigui explícitament el viatge del temps, sinó que aquest formi part de la normalitat de les coses i la perspectiva plantejada de Tenet. Tenet i Memento, però clar, Memento no l'han fet molt, d'això. Clar, Memento realment no és un viatge en el temps, Memento és un tio que ha perdut la memòria, no? Memento també em va agradar molt, un 9, És un tio que ha perdut la memòria i no recorda només recorda els últims 5 minuts o alguna cosa així, no? Crec que no hi ha viatge en el temps, no? En aquesta, hòstia, no me'n recordo, Era molt bona aquesta pel·li, també. Era molt bona. Memento. I Tenet la vaig veure fa poc. O sigui, la vaig tornar a veure fa poc, Tenet. I la veritat és que, després de veure-la un parell de vegades més, considero que ha estat bastant infravalorada, Tenet. Per això de que és una mica ridícul el tema dels combats en marxa enrere, diguéssim. Perquè aquí realment no és un viatge en el temps, tampoc. Això és que hi ha gent que pot anar antròpicament cap al futur i gent que pot anar antròpicament cap al passat. Tampoc és un viatge en el temps, realment. Però jo crec que està molt infravalorada aquesta pel·lícula. No sé, té la seva coseta que la fa diferent. Com a mínim el tio, s'ha de dir que Christopher Nolan arrisca amb aquestes coses, podria fer les típiques pel·lícules i el tio sempre està arriscant a fer coses noves. Crec que ara està produint una nova Oppenheimer, que la gent li té moltes ganes, el descobridor de la bomba atòmica. No sabia que sortia el Robert Downey Jr. Mireu, doncs aquesta sí que la posaré pròximos estrenos, no me los pierdo, perquè Christopher Nolan normalment m'agraden totes les pel·lis que fa, Inception és brutalíssim. Inception és increïble. Caballero Oscuro és boníssima, Batman... Potser Interstellar és la que més m'agrada, Hòstia, no sabria dir-vos. Quina és la millor pel·lícula de Christopher Nolan? És que, clar,
té pel·lícula. Dunkerque no l'he vist, tio. Aquesta encara no l'he vist. Em fa por, tio, veure aquesta pel·li perquè l'han titllat de tan bona. Té un 7, que encara no l'he vist, aquesta. La Lliga de la Justícia? What the fuck? Christopher Nolan? Lliga de la Justícia? Per què? Això no ho entenc, però bueno. No sé on també n'he anat, però interessa el Hombre de Acero, però això és Zack Snyder. Per què surt aquí aquestes pel·lis? No ho entenc. No entenc per què surten aquestes. Inception, la trilogia de Batman, el truc final també és molt bona, Memento és boníssima, és que té pel·lis molt bones. Potser Interstellar és la millor, no? Podem coincidir que Interstellar és la millor pel·lícula del Christopher Nolan, i només li vaig posar un 7 en el seu moment. Crec que ara m'agrada molt més. L'he vist potser 6 o 7 vegades aquesta pel·li, la tinc en 4K i l'he vist, si no 6, 7 vegades. Inception em va agradar, li vaig posar un 9 en el seu moment, però crec que es fa menys de veure. Si tu em dius què prefereixes veure, Inception o Interstellar, crec que tiro per Interstellar abans que Your Name. Aquesta pel·lícula, un 9 li vaig posar també, les meves pel·lícules preferides. Crec que la vaig veure al cine. Molt bona també. Sí, perquè no... Sí, seria una mica Frequency. Sí, perquè es comuniquen però realment no viatgen al temps, no? Molt bona també aquesta pel·lícula. I què diu? També em sembla magistral, segurament més metafísiques però molt atractives, i qui sap, gairebé no sabem res sobre el tema, a banda de teories sens dubte. Aquesta és l'altra. Interessa, deia el Tita Freda, i aquesta diu, és la que venia a dir. Primer, no sé si l'heu vist aquesta, Primer, però és una pel·lícula indie. Realment es veu que Primer, a veure, no sortirà aquí, no me jodes. Títol. Mira-la aquí. Li vaig posar un 6 en el seu moment. És una pel·lícula que tècnicament està molt ben explicada, perquè es veu que el seu creador, que és en Sean Cruz, que també és actor, o sigui, és una pel·lícula indie total, es veu que va costar poquíssim, ho va fer amb 4 col·legues, i realment quasi no hi ha efectes especials. És que no hi ha efectes especials realment. És només la màquina del temps i ja està. I realment, com que es veu que el director, actor, productor, guionista i de tot, perquè ho fa tot ell, també fa la música, ho fa tot ell. Es veu que també és de professió, és enginyer o alguna cosa així, i sap una mica del tema. Llavors va posar com molts tecnicismes a dins la pel·lícula, i potser hi ha gent que per culpa de tots els tecnicismes que es deien a la pel·lícula no li va acabar de ser atractiva a nivell de cinematogràfica, però es veu que està molt ben explicada, no? Com arriben a construir una màquina del temps i a utilitzar-la. I sí, us la recomano, tot i que li vaig posar només un interessant, us la recomano perquè a part que està ben feta, amb molt poc pressupost, el guió està molt ben treballat. Oppenheimer, que ja l'he afegit. Barbie. Hi ha molta gent que té ganes de veure aquesta pel·li, tio. No sé si perquè surt en Ryan Gosling o què. A veure, no sé, tio. I la Margot, jo què vols que us digui? No sé per què li tenen tant de hype a aquesta pel·lícula. Pel·lícula basada en Barbie, saps? No sé. Mansión Encantada, Fast Charlie, Detectiu Conan. Quantes pel·lis i quants episodis té Detectiu Conan? Ja no sé, no crec. No va ser en hora de retirar una mica el Detectiu Conan? No porta ja masses anys? Hauria de tenir 80 anys ja aquest tio. The Tasting. La resta, bueno, hem ampliat una mica el catàleg de pel·lícules a veure al cinema els pròxims mesos. Gran Turisme, mira aquesta, he vist avui el tràiler,
no pinta malament, A més, el Harbour, que últimament està Orlando Bloom, en ballet, per això. Un tio que juga a videojocs, que juga a Gran Turismo, videojocs, és convidat a poder participar en carreres reals, en carreres reals, i primer de competir per poder ser l'escollit i després arribar a competir i posar que estava basat en fets reals, en una història real. La pel·lícula explica com un adolescent va complir el seu somni de jugar a Gran Turisme i participar en competicions patrocinades per Nissan per acabar convertir-se en pilot de carreres professional. No sé, he vist el tràiler i he pensat no està mal, no està malament, posarem com a que la vull veure. O sigui, al final és una puta merda pel·li, però no sé, dintre del que Blue Beetle, hòstia, aquesta és la nova de DC, que ve ser com la teoria, la primera després de The Flash, que estrena el nou DCU. Vaig veure el tràiler i no em va desagradar el tràiler d'aquesta pel·li, de veritat. O sigui, era com una espècie de Deadpool barrejat amb Spider-Man, barrejat amb Deadpool per la màscara, vull dir, i Spider-Man perquè és com molt àgil, és molt Spider-Man, i el tema de la tecnologia que té el vestit, o no sé, l'escarbat aquest, em recorda molt a Tony Stark, Iron Man. No sé, és com una barreja estranya. Té com el visor que és molt Iron Man, però en plan còmic. I això què és? Aquesta sí que no sé quina és. The Voyager, The Last Voyage of the Demeter. És una espècie de vampir o algo, viaje que dio origen a la leyenda de Drácula. Drácula mar de sangre. No m'interessa. No sé, Gran Turismo, no sé, li tinc d'això. Titina... El meu nom és Alfred Hitchcock. Un documental. Ah, la de Ninja, la de les Tortugues Ninja. És aquesta? La nova que faran de Tortugues Ninja? Sí, aquesta també tinc ganes de veure-la. Perquè és així en plan còmic, en plan l'animació, no sé, em sembla que està xula l'animació d'aquesta nova pel·li de les Tortugues. Em recorda molt a l'animació de Spider-Man, aquesta que han fet. Aquesta també la posarem, va. Jo és que quan era petit veia, no sé vosaltres, però jo veia les Tortugues Ninja, les fabuloses Tortugues Ninja, herois de mitja closca. The Equalizer 3. 3? Doncs no he vist la 2. Denzel Washington. No he vist la 2. La tinc pendent. Vaig veure la 1. I tampoc em va semblar espectacular, Li vaig posar un 6. Sí, que la 2 i la 3, no sé. Serà més del mateix. Bueno, la Monja 2. Faran la Monja 2, en sèrio? I estarà... Suposo que estaran... Taissa Farmiga. Ah, doncs sí que surten. Els dos Warren, no? O no? La Taissa Farmiga, de què era això? American History X. Per això em sonava el nom. Doncs no surt, no. La Monja 2. La Monja 2 sembla que no sortiran. Gorda, Silent Hill, la ternura... Bueno, no sé, si hi ha algun altre after aquí que va tot. Hòstia, això és aquella dramàtica d'adolescents, no? Els Mercenaris 4. Res, la resta ja... Kraven the Hunter, gens de ganes. Patrulla Canina. Res. Trolls. Dune, ja l'hem afegit, crec. The Marvels, aquesta també la vull veure. Novembre 2023. Els Jocs de la Fam? No. Passo. Wish, aquesta també. Aquesta bastant. Tinc més ganes de veure Wish que de veure Elementals, perquè Elementals em sembla la típica pel·lícula com
com la que ja van fer de... com era aquella? De l'alegria i de la ràbia i tot això. Em sembla més del mateix. En canvi, Wish em sembla que és potser una mica diferent, sobretot amb el tipus de... però li han afegit com una capa més de dibuix a sobre. M'agrada molt, m'agrada molt. Com, aquesta Wish hi ha una remota possibilitat que passi en el meu poble, que es diu Roses. Hòstia, algú havia sentit, no? D'això? Algú havia sentit, no sé per què, d'això de Roses. Algú ha sentit. Però en el tràiler em va agradar de Wish. He tret un tràiler que, fixeu-vos, és com el disseny el disseny m'agrada molt. És un disseny així com, no sé, és com un 3D, però no ho sé, li han fet algo diferent. Li han fet algo diferent que no sé, que té bona pinta. Ara que al final segurament serà la típica de música, musical. No sé. M'agrada més aquesta, o espero més aquesta que l'altra. 8 pedidos marroquís, what the fuck? Què és això? La tercera. Black Flies? No. Res. Mother's Wonka? What? Amb el Timote... un jove Willy Wonka. Com? Warner Bros, Aquí és quan descobreixes coses que dius... What? Ah, la nova de Ghostbusters. Encara no he vist l'altra. Aquaman. Nah. Hòstia, com? Una nova d'Ernest i Celentine? Com? Aquesta l'he de veure. Aquesta me l'apunto. Perquè la primera em va encantar. Aquesta pel·li és boníssima. Aquesta pel·li us la recomano. És boníssima. Ernest i Celestine. Boníssima. A més crec que està en català. I faran una segona part. Faran una segona part d'aquesta pel·li. Em va agradar molt la primera. Per aquí pel mundo, migració, res, fora. Tot això... crec que hem arribat al final, Crec que hem arribat al final. La resta és Madame Web. Elio. Aquesta també està anunciada i podria ser xula. Espera, que s'ha anat la música, tio. Què ha passat aquí? Elio... Kung Fu Panda 4. Godzilla vs. Kong. Snow White. Spider-Man Beyond... Bueno, això ja aquí ja ens hem anat massa. El 2024, Lord of the Rings. Lord of the Rings? Fan una pel·li? És una pel·li o és la sèrie? Capitán Amèrica, New Order, Furiosa... Aquí ja hi ha les que vés a saber si estrenaran el 2024 o 2030. Inside Out 2, Thunderbolts, bueno, clar, això està Mufasa, Blade, Joker, no sé si tinc ganes de veure Joker. La tercera de Sonic, Fantastic Four, res, poqueta cosa aquí ja, Minecraft, pel·lícula de Minecraft faran? Superman Legacy, res, això ja queda massa ja pel 2025. Aquí ja ens hem anat a Mart. Elio, aquesta també tinc ganes de veure-la també pel mateix motiu que el disseny, només hi ha aquesta imatge, però el disseny aquest em va molar molt. Un lugar tranquil o 2, que faran una tercera, no l'he vist encara la segona, aquesta encara no l'he vist, aquesta l'hauria d'afegir a no pròximos estrenos que vull veure, amb en John Krasinski. Que gran. Creieu que farà de Mr. Fantastic o no? Jo crec que no. Jo crec que amb la seva aparició Doctor Strange ja... Ah, mira, faran A Quiet Place Day One. És aquesta, no? Mira el tio. Que crac aquest home. Hòstia, estan fent... O sigui que estan fent una tercera entrega.
Vaig veure els 3 primers episodis, vaig dir, quina puta merda, què és això, tio? O sigui, amb The Office em va passar el que els hi passa al 90% de gent que veu The Office, que veus els 3 primers episodis i penses, però què és això? Quina merda de sèrie? I xapes i ho deixes estar. Ara, si aguantes i veus tota la primera temporada, llavors ja la cosa canvia. Ja, em posa... És que és el tema. És que The Office al principi és molt odiós. De l'imbècil que arriba a ser. Saps què passa? Que The Office, la versió americana de Steve Carell, és una adaptació, un remake de la versió anglesa. I la versió anglesa, que és aquesta, que és del Ricky Gervais, és una versió molt negra. És molt negra. Llavors, aquí a Steve Carell va voler imitar a Ricky Gervais amb tot. Va voler fer-lo igual. I jo crec que va ser un error, que després van subsanar. O sigui, al principi de la sèrie és com molt igual, una i l'altra són molt iguals, vale? Però després, quan porta uns 4 o 5 episodis, Steve Carell comença a canviar el personatge. I el Mike, Mike es deia? Mitchell? Michael, no? Michael Scott. El Michael Scott va canviant. Al principi tothom odia a Michael Scott perquè penses que és un fill de puta, com és el pitjor jefe, el més fill de puta, el més cabron, el més inconscient, més, no sé, més trepa, penses de tot, o sigui, odies el personatge totalment. I els altres penses que pobres desgraciats que han d'aguantar aquest tio, no? Però a mesura que avança sobretot cap al final de la primera temporada i sobretot a partir de la segona, que és el que diu el quelcom, la sèrie canvia moltíssim, però canvia molt cap a molt bé. De fet, si jo ara l'hagués de votar de nou, The Office, mínim al 8, potser li posaria un 9 o un 10. De fet, si vaig a les meves llistes, la tinc com a una de les sèries meves preferides en el temps i crec que està en el top 2. Mira, en el top 2 està. O sigui que per mi la millor sèrie és Breaking Bad. Per mi la millor sèrie que s'ha fet mai en la història és Breaking Bad, que també és dura de veure al principi. Els primers episodis Breaking Bad, la meva parella no va suportar-ho i també ho va deixar estar. Però té una cosa de realitat que no agrada, d'escoltar els sons que normalment no s'escolten enlloc, com és, jo què sé, el moure la boca, saps? Aquestes cosetes que normalment no escoltem, el posar-te un cinturó i escoltar com et poses el cinturó, saps? Coses d'aquestes que normalment a les sèries i a les pel·lis no s'escolten. És com molt realista, la sèrie incomoda molt això. Però per mi, ja us dic, Ed Hus, dona-li una oportunitat a Michael Scott, perquè, hòstia, t'enamorarà, t'ho dic en sèrio. Si aconsegueixes veure la primera temporada i passes a veure la segona, et prometo que fliparàs amb la sèrie de The Office, fliparàs, t'encantarà, t'emocionarà, i llavors abraçaries a Michael Scott i el tindries com el teu fill adoptiu. T'encantaria, t'ho juro, t'emocionaries per ell i et semblaria és espectacular. Aquesta sèrie és espectacular, The Office és espectacular, fa molt riure, però és molt emotiva també. La història de darrere és molt, molt emotiva. Al final el Michael Scott és un tio que és com un nen petit. Al final el que t'has de plantejar és que aquesta pel·lícula has de veure l'Steve Carell com si fos un nen de 10 anys, tal qual. Has d'imaginar-te que és com si fos un nen de 10 anys dirigint una empresa. Què faria un nen de 10 anys dirigint una empresa? I llavors canvia molt la perspectiva de la sèrie aquesta. Provaré una cinquena vegada, però la motivar... Bueno, ja em diràs, ja em diràs. Jo ja et dic, aguanta,
aguanta la primera temporada. Ja veuràs com després te'n passaràs les 9 temporades, però una darrere l'altra. No podràs parar, estaràs allà veient tota la sèrie sense parar. Nits sense dormir per poder veure com segueix la història, perquè és que t'ho juro que enganxa moltíssim. És molt bona. Hermanos de Sangre no la tens a la llista de top sèries? Doncs no. De fet, Hermanos de Sangre crec que no l'he vist. Crec que la tinc pendent. La tinc pendent. Però és una pel·lícula, això, Ah, no, que clar, era una minissèrie, és veritat. Era una minissèrie. La tinc pendent. Perquè això estava relacionat, no?, amb una altra... The Pacific minissèrie? Doncs no. Però pensava que estava relacionat amb Cartes des de Hiroshima i una altra, una doble pel·lícula que hi ha sobre la guerra que era vist des del bando americà i des del bando japonès. Hi ha com una segona part que és The Pacific. Vale. Doncs no l'he vist, la tinc pendent. Veig que les notes són bastant bones, 8,5. Dexter és boníssima, però va acabar fatal. T'haurien intentat arreglar, m'agradaria veure el final alternatiu que han fet. Han fet com una nova minissèrie que es diu Dexter New Blood, minissèrie de 10 episodis, i es veu que ho han intentat arreglar, no sé de quina manera ho han intentat arreglar. Té un 6,7, però bueno, la sèrie original de Dexter era molt bona i el problema va ser el final, que va acabar bastant malament. Sherlock també és boníssima, True Detective, la primera temporada, boníssima. Joc de Trons, Fringe, Community. Si The Office és la millor, així d'humor, Community és la millor. Community és la millor d'humor, però amb gran diferència. És brutal. Community és boníssima. The Last of Us, entre el top 10, Misfits. Jessica Jones potser ara no la veuria tan bona, Friends, com a sèrie d'amistat, també és boníssima. Bueno, també d'humor, és molt bona Friends. Newell també és boníssima. Prison Break em va sorprendre. Al principi és una miqueta fluixa la primera temporada, però després a mi em va agradar molt més quan sortien de la presó, que no pas quan estaven dins. A la gent li va molar al revés, quan estaven a la presó i no quan estaven fora, però em va molar molt també. Aquí ja hi ha cosetes que no... Pues quan la vaig votar estava entusiasmat, i vaig posar un 9. Pues ara, no sé, no li tinc tan bon record ara ja, Vols dir que ha envellit bé aquesta sèrie? Hòstia, és el millor que he vist mai amb diferència. Potser l'hauria de tornar a veure per recordar-la, però en el seu moment li vaig posar un 9. Potser vaig pensar que dintre del que es podia fer a la sèrie era el millor que podien fer. Hòstia, no sé, ara la recordo i penso que em faria pal, de veure-la. És com la de l'altre còmic, com es deia el còmic aquell, com es diu aquell còmic que és de la quinta de Fraser també, d'aquella època, és monologuista, també és ja gran, com es diu? Hòstia, no me'n recordo. No està enlloc aquesta? Que és el prim, com es diu el tio aquest? No li arriba ni a la sola de sabata, i també va fer una sèrie per aquella època. Té un spin-off, Cheers. Com es diu? Potser la Cova TV, no crec que ho sàpiguen, la Cova TV, que ens acaba de fer una super raid de 7 espectadors per flipar. 7 espectadors cap aquí, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies per aquesta raid. Seinfeld, això, Seinfeld, deia Seinfeld. Anava a dir, potser ells ho saben, sí. Seinfeld també és una sèrie que en el seu moment ho va patar moltíssim. I estava guapa, estava bé. Tenia coses divertides, però ara també la trobo molt envellida. Un 7. Mira, aquesta no la vaig valorar tan bona, Lleps, però no. Sí, potser Fraser és millor que Seinfeld. Potser sí, no sé.
Jerry Seinfeld, un 7. Bueno, però potser la memòria, mira, crec que avui llegia un tuit del Jacint, encara més la televisiva. El temps sembla ser una feblesa i no una virtut. Perquè diu, millors pel·lícules de televisió de tots els temps. I esta primera, no sé si ho llegiu, perquè això és una merda de captura de Twitter. Però la primera és Breaking Bad, la segona Game of Thrones, Chernobyl, Soprano, Band of Brothers, The Wire. The Wire diuen que és molt bona, i Chernobyl no l'he vist i m'agradaria veure-la. Better Call Saul, que està molt bé. Stranger Things, la vaig deixar a mitges. Sherlock Holmes, Peaky Blinders, també m'han dit que és molt bona. Peaky Blinders no l'he vista. The Twilight Zone, això, Fleabag, Fargo, House, Friends, Dark, The Office. Clar, aquí no hi ha cap sèrie històrica, o sigui, tot és una mica el que diu ell, suposo, que el gran problema és que tots són sèries més noves, no? I que no, on està Seinfeld, on està, no? On estan totes aquestes Fraser i de més, no estan enlloc. True Detective està aquí baix, Memòria curta, sí que és veritat que tendim a oblidar una mica allò que hem vist fa molts anys. Així més politiqueo, no és política, però representa que aquí el Paul Giamatti és com el fiscal del districte o alguna cosa així, i està intentant perseguir a tots els bilionaris que fan tripijocs en tot el tema de la borsa i tal, i estan com enfrontats aquests dos, no? I clar, hi ha una mica de política amb la part aquesta, igual és més tema de negocis i diners i tal, però hòstia, és superinteressant com es mou tot el tema aquest dels diners de Wall Street als Estats Units, que és inventat, però segurament hi ha alguna part que és una mica real. I sí, li posaria un 8, li posaria, crec. Ja us dic, em falta veure l'última temporada, però potser un 8 sí que li posaria. Em va agradar bastant. I tinc ganes de veure, el que passa és que em sembla que no està a Movistar i no tinc Movistar, no puc. I, mira, us estava preguntant, vosaltres que també us agrada tot el tema d'anime, per vosaltres quina és la millor sèrie d'animació? Per mi, jo ho tinc claríssim, Neon Genesis Evangelion per mi és el millor que s'ha fet mai. Després està la In, tinc aquí Death Note, també em va agradar molt Death Note, la veritat. Apocalipsis en l'Instituto, és boníssima aquesta sèrie, no sé si l'heu vist, però és brutal, aquesta sèrie és brutal. Cowboy Bebop és boníssima, Full Metal Alchemist boníssima, Monster aquesta és increïble, aquesta sèrie és increïble, aquesta sèrie, la Monster. Dragon Ball està per aquí també, la Laboratorio de Dexter, aquesta la vaig gaudir molt. Ranma, no sé per què Ranma hi ha molta gent que li té com mania o alguna cosa, i a mi em sembla una gran sèrie, Rick i Morty, Dr. Slump. Aquesta és un gran descobriment d'aquest any, de l'any passat realment, un gran descobriment, Chainsaw Man, que per cert l'altre dia vaig llegir que el seu creador, suposo que deu ser en Ryu Nakajima, es va menjar el seu peix, un peix d'arròs, em sembla que es diu, d'allà a Japó. Se'l va menjar perquè era incapaç d'enterrar-lo, va morir i en comptes d'enterrar-lo se'l va jalar. Es va jalar la seva mascota. Solar Opposites, també, boníssima, m'ha agradat molt aquesta. Un Don, la vaig veure també l'any passat, bastant bona. One Punch Man, serà increïble aquesta sèrie, també la vaig descobrir l'any passat. Bueno, no, 2021, perdó, fa 2 ja. No la coneixia i vaig flipar molt també, tio. Vaig flipar molt aquesta sèrie. Se'ls va molt la olla. Dragon Ball Z, Samurai Champloo i Love, Death and Robot. Tot volant. Us juro que m'ha passat volant. Hem estat quasi 3 hores parlant de sèries, realment. Perquè ara ens hem posat a mirar això de Twitch, però hem estat tota l'estona parlant sèries, pel·lícules i de més. No pensava, parlar de sèries i pel·lícules, això ha sigut una mica improvisat. Anava a jugar algun videojoc, la veritat,
però ho deixarem aquí perquè la una ja, igual que l'Edhush també tinc fills, en tinc 2 de fet, un va néixer fa 3 mesos i mig més o menys, i si vaig a dormir massa tard i la una és el meu tope, l'endemà és impossible tenir una vida normal perquè els nens es lleven a les 7 i em destrossen la vida. Així que res, gent, moltes gràcies a tots els que us heu passat pel directe, gràcies per estar per aquí un dia més, Edhush, Ibernae, la bona Mirda, gràcies pel follow, Piber també, i per les raids del Farfriki, de la Cova, Doctor Pipa, Director Frustrat, Filip Prim, bueno, Ariel Khan, tots els que us heu passat, moltes gràcies per compartir aquests minuts i per celebrar aquests 5 anys de la... Així que res, moltes gràcies a tots, com ja he dit, i ens veiem a la propera. Bona nit. Adéu, adéu.